Bé, bon dia, David. Benvingut a l'Afterwork. Com et trobes, primer de tot, i fins quan hauràs de portar la protecció? Bueno, ara mateix una mica cansat, després del partit d'ahir, venim de jugar també la Copa en pocs dies, una mica cansat, però bueno, preparat ja per al pròxim partit. I amb la màscara, doncs bueno, la setmana que ve farem una placa per veure com està, com tinc el nas i a partir d'aquí decidirem en principi una setmaneta més. És un dia especial, hem aconseguit per fi la primera victòria fora de casa amb un partit una miqueta gris, però potser el més destacat és el resultat, no? Sí, sens dubte. Necessitàvem els 3 punts, la classificació s'està partint una mica en la zona de baix, els 4 de baix i el grupet aquest de 7 o 8 equips que estem doncs lluitant per als mateixos objectius, i era important separar-nos, donar un saltet i deixar aquells 4 equips a sota. Òbviament no va ser el nostre millor partit, però com ja vaig dir ahir, ho teníem molt clar, necessitàvem guanyar com fos i així va ser. I aquesta victòria fora ens dona confiança per afrontar el partit contra el Levante de la Copa, no? Molt de més moral. Sí, sens dubte. Nosaltres no ho donem per perdut ni molt menys. Necessitem marcar 2 gols, però per què no? Si tenim la sort de poder marcar un, encara que sigui fins al minut 70, estarem vius fins al final. A part que tot i que ens marquin un gol, ells tampoc passa res greu, sinó que aniríem a la pròrroga, però el que té que ser el millor per nosaltres és que hem de marcar 2 gols. Escolta, ha arribat una oferta al Departament de Comunicació de l'Espanyol d'una gran productora de Hollywood perquè ets el proper Batman. Bueno, el que sí que m'han dit alguns companys que sempre els que porten màscara marquen, però a mi no m'està funcionant gaire bé. Te la podies posar? Sí, bueno, no té gaire secret la cosa, Aquí està. Bueno, David, doncs et toca nominar el següent protagonista de l'Afterwork. Nominar? Ostres. Doncs ara m'has matat. El Pau ho ha fet? Sí? Sergio García, va. Sergio García, doncs Sergio García serà el següent protagonista de l'Afterwork.